Ei, Joan, com vas? Et tracta bé aquest hivern de pluges? Hola, Pep. Doncs mira, l'has encertat amb això de les pluges. Estem just ara proposant un parc a les Glòries, al centre de Barcelona, que es basa en les conques per recollir l'aigua. Vaja, que hem dissenyat un parc pensant en com es gestionarà. Què vols que te l'expliqui? Encantat d'escoltar-te. M'has deixat intrigat amb això de recollir pluges a Barcelona. Però si no hi plou mai... Com ets, Pep, eh? I tant que plou a Barcelona. Potser no tant com a les vostres muntanyes, però no es tracta de la quantitat, que també en cau d'aigua, i a vegades massa i tot, sinó de com gestionar aquesta aigua tan valuosa. Què vols dir? Que esteu fent una superfície permeable? Una espècie d'infraestructura sedàs? Sí, exacte. Però no només és permeable el sòl del parc, sinó que també ho són els límits construïts del parc. Deixarem que l'eixample que envolta aquesta zona de Barcelona imprimeixi aquest caràcter tan mediterrani, de mitgeres, buits i ombres. Per nosaltres és una forma de fer la ciutat més inclusiva. És fantàstic això que m'expliques dels límits inclusius. Però voldria entendre una mica més què és això de les conques drenants que em parlaves. M'estàs dient que el que proposeu és un sistema constructiu? Avui estàs finíssim, Pep. Exacte. Proposem un sistema de conques que cobreix tot el territori de la proposta. Cada una d'aquestes conques està associada a un dipòsit, que està connectat amb els dipòsits veïns, a través d'un sistema de rases, que alhora determina la vegetació. I el millor de tot és que està tot pensat perquè siguin els propis veïns els que definiran aquests camins. Un moment. Vols dir que en realitat els qui dissenyaran el parc seran els veïns? Això sí que és innovador. Sí, la participació és part integral de la nostra proposta. Sàpigues que el que presentem és un exemple de com podria quedar una opció concreta. Se'n poden fer tantes com vulguis d'opcions. Tot està basat en un sistema de regles, que combinen la trama de conques d'aigua amb les circulacions, l'arbrat, els arbustos i la xarxa de rases drenants. En diem un smart grid. Espera. Deixa'm que ho entengui bé. M'estàs dient que si varia la posició dels camins, el caràcter del parc seguirà sent similar? Noi, sembla com si haguéssiu dissenyat un hardware on l'usuari, en aquest cas els veïns, poden determinar com serà el futur del parc, tot i que garantiu un caràcter molt concret. Exactament, però no només hem fet aquest hardware del que dius, sinó també el software, que no és una altra cosa que el sistema que el regula. Ara sí que em mates. Esteu vinculant la natura amb la tecnologia? Vols dir... La natura i tot allò social, Pep, que avui en dia es socialitza a través de la xarxa. No fa falta que m'ho diguis, Joan. La nostra filla Yolanda, la petita, no sé si te'n recordes d'ella, la que ballava a l'esbart. Doncs ara surt amb un xicot que el va conèixer a través d'internet. Tu, la meva dona, està ben preocupada. Avui en dia, en lloc de ramblejar, la canalla xateja. Justament, és per aquesta nova forma de socialització i l'habilitat que tenim en implantar sistemes de sensors a la vegetació que proposem un parc on des d'una plataforma digital, una web, vaja, es podrà gestionar col·lectivament el parc. S'hi podran proposar activitats, suggerir sembrats, events vegetals, anunciar esdeveniments culturals o fer-ne el seguiment quan marxis de viatge. M'agrada aquesta idea. És una forma de democratitzar l'espai públic. El fa accessible, participatiu i transparent. Vaja, un èxit! A més de democratitzar, Pep pensa que també és un parc sistema, que garanteix un equilibri entre la gestió de recursos i la participació social. Els arbres es regaran quan tinguin set, es recuperarà tota l'aigua de la pluja, es combinaran espècies vegetals amb necessitats complementàries, les llums s'activaran segons el nombre d'usuaris i les fonts brollant aigua només si hi ha gent al voltant. Serà un parc intel·ligent, emocionant, dinàmic i sorprenent. Joan, tot i que per edat ja em queda lluny a mi això del món digital, entenc que és el món on viuran els nostres fills. He de confessar, a més, que la vostra ciutat, amb aquesta aposta de reinventar-se tot sovint, ens orienta els demés. Ara veig clar que si Barcelona es transforma en un Smart City, la resta del país, Catalunya, es transformarà en un Smart Country.